llum es va apagar i la pobra mosca es va quedar a les fosques i la pobra mosca no va poder volar. Ara amb la A. Anna Masca balava per la llam, llam, llam. A la llam es va apagar. A la pobra masca es va quedar a les fasques. A la pobra masca ne va pagar. Ballar. Ara amb la E. N més que B, L, B, P, L, llem, llem, llem. L, llem més B, P, G. L, pebre més que es ve que de les fesques. L, pebre més que ne ve, pegue, belé. A la I. Ili, miski, dili, bibili, llim, llim, llim. Ili, llim, mis, bipigi. Ili, miski, isbiki, dilis, visquis. Ili, pibri, miski, ni, bipigi, bili. O no mosca volava por lo llom, llom, llom. O lo llom es va pagar. O lo pobre mosca es va quedar les fosques. O lo pobre mosca no va poder volar. La U. Uno mosca volava por lo llum, llum, llum. O lo llum es va pagar. Lo pobre mosca es va quedar a les fosques. Lo pobre mosca no va poder volar. Normal? Una mosca volava per la llum, llum, llum. I la llum es va apagar. I la pobra mosca no Va quedar a les fosques i la pobra mosca no va poder volar. Tan, tan.